I la ciutat mexicana de Guadalajara, l'estat de Jalisco, va acollir ahir el mosaic més gran del món, fet amb capells d'ales, els típics que duen els mariachis. A més de 2.600 peces, el mosaic ha batut el rècord Guinness. El marc era la trobada internacional de mariachi, que ja s'ha fet altres rècords en altres anys anteriors, com la concentració més gran de mariachis tocant al mateix temps.